públic per estar aquí. El primer és la inauguració d'aquest quartet general nostre, d'aquest local. El segon, els 15 anys d'aquesta associació. I en tercer lloc, el lliurament dels premis de la Federació Espanyola de Sorsaers 2014, de les entitats i persones que s'han distingit en el suport de Sorsaers durant aquest període. Hem estat capaços de navegar i créixer en temps de crisi i precarietat, ho esteu veient. Arribar fins aquí doncs ha estat, com us ho vinc dient, en gran part, gràcies a l'ajuda de molts dels presents i de molts que no han pogut tenir. I per a veure-vos-ho, hem preparat una petita sorpresa. Perquè heu vingut, perquè a més a més doncs, cada dia reforceu la nostra tasca i és veritat que és una tasca llarga, que no sabem fins a on per arribar a les cites que volem i bueno, entre tots ho farem, no? Gràcies.